12 propostes per descobrir el patrimoni cultural i natural de la Garrotxa amb guies locals. És el que s'ha programat en el marc de la primera edició de la Garrotxa Volcanic Walking, el festival de senderisme de la Garrotxa. El que tenen per objectiu és promocionar el senderisme sempre amb rutes guiades, amb guies locals del territori, per conèixer en profunditat i una altra cara no tan coneguda dels Pirineus. El Garrotxa Volcanic Walking es celebrarà el proper 31 de maig i 1 i 2 de juny i, a banda de donar a conèixer l'entorn de la comarca, també es promocionaran els productes locals. Els volcans són els protagonistes en diverses de les 12 propostes que reparteixen per bona part de la geografia garrotxina. Totes les caminades seran acompanyades amb guies de diverses empreses. Anar-hi amb guia o sense guia és una experiència absolutament diferent. I una mica el que pretén aquest festival és donar valor a les empreses que fem guiatges, donar valor al paisatge, donar valor a l'experiència més enllà del fet de caminar. Per participar a les sortides cal inscriure's a través de la pàgina web garrotxavolcanicwalking.cat.